Dissabte a les 7 de la tarda, Arturo Blasco i Annie Hall presentaven el seu duet a Cardedeu, a l'espai de l'estació és allà. Dos músics que fa un any que toquen junts i que es formen de la necessitat d'expressar emocions a través del so de la guitarra elèctrica de l'Arturo i de la veu de la Nou Riols. Parlar de sentiments, parlar d'emocions, les cançons ens transporten a un moment, a una manera de sentir, no? I és el que volem transmetre, no? Que tothom tingui un espai per reflexionar, per pensar què és el que li està dient aquella cançó, no? Amb el seu concert pretenen abocar records, moments associats a aquelles cançons que sense saber-ho ens resulten imprescindibles i que, com ells mateixos diuen, ens curen l'ànima. Entre el seu repertori, Back to Black, d'Amy Winehouse, o una cançó pròpia com El llimoner, amb la lletra de la Clàudia Cavero.